Quin és el millor producte per netejar el marbre? Cada cop que vinc a veure't, em penedeixo de no haver iniciat una recerca prèvia al Google. Seure davant l'ordinador i teclejar productes de neteja per al marbre i veure si els consells cibernètics són força útils per deixar el teu habitacle net com una patena. Sempre he lluitat per la teva lluentor, perquè destaquessis, sobretot a la morralla, i ara que sols depens de mi, ho intento amb totes les meves forces. I tu, estimada pedra llambrada, que cada cop que arribo necessites les meves carícies per mantenir la teva lluentor diària, restes immòbil i silenciosa, esperant l'arribada d'un ésser viu que et tregui la pols acumulada per les hores de callada i aturada existència. I jo, ànima en pena, a les 5 de la matinada i amb serioses dificultats per dormir, al menjador de casa encenc un televisor que il·lustra infinitat d'anuncis publicitaris dignes de llaurança. Veritables obres d'art audiovisual oblidades al racó matinal de la graella televisiva. I, de sobte, a l'apartat de productes de neteja, trobo en un sol recipient la solució als meus problemes. El multiusos KH23, producte concentrat i perfumat per a tot tipus de superfícies, vidres, rajoles, fogons, acer, teclats... I el marbre? Multiusos KH23, neteja fàcil i ràpidament sense deixar rastre, especialment en cristalls i miralls, aconseguint resultats brillants i una fresc color de net. Tot i que no apareix la paraula marbre, la meva intuïció m'aconsella adquirir el producte. I ara, davant d'aquesta làpida pretensiosa, inerta i desafiadora, agafo amb totes les meves forces el drap que eliminarà qualsevol partícula de pols que esborri la teva identitat. Qui pulvis és, et impulverem revertis, fins que arribi el teu estimat amb el multiusos KH23 i evapori el teu procés d'esdevenir pols. I no oblidis, benvolguda meva, que demà tornaré amb la meva arma secreta per a combatre tota brutícia que s'acumuli en cada esquerda d'aquesta frase lapidària que em recorda quan fou la meva estimada. Aquí don la meva estimada Alèxia, 2003-2014. Els teus pares no t'obliden.